Tens, no? Bueno, anem a passar a l'apartat Premi al millor programa de ràdio. Lliura els premis al senyor Oriol Durán, secretari de Mitjans de Comunicació. Un aplaudiment per ell. Per un treball d'investigació convertit en podcast i minissèrie documental al voltant de la Porta de Sant Antoni de Palma, testimoni al llarg de la història de les transformacions de l'illa i de les desigualtats que s'hi viuen, menció de qualitat a Sa Porta d'IB3 Ràdio de Palma. Sa Porta, la primera minissèrie documental de la ràdio pública Premi Ciutat de Palma de Periodisme 2022. Sa Porta, un programa sobre la història de Palma a partir de les històries d'un barri, el de la Porta de Sant Antoni. Joan Cabot teixeix un retrat de ciutat amb els testimonis de cronistes, treballadors i residents a IB3 Ràdio. Recull el premi Joan Cabot i Joan Forteza. Sol, no? I qui ets? Joan Cabot o Joan Forteza? Joan Cabot. Joan Cabot. Ara ens haguessis pogut enganyar i ser Joan Forteza si t'hagués fet il·lusió i haguessis pogut dir barbaritats, eh? Joan Forteza és bastant més guapo que jo. Bueno, doncs tu tens el teu punt, perdona. Sí. Tampoc fa, no et facis de menys, sol, eh? No tens res que fer després. Doncs ara parlem. Quan acabis. M'he ficat dins un embolic. En Joan Forteza no ha pogut venir i és una de les primeres persones a les que li he de donar les gràcies. Quan els hi vaig proposar fer Sa Porta a Catalina Mollà i a Joan Forteza, ells tot d'una em van dir que sí, quan era una idea un poc etèria dins el meu cap. També he d'agrair el recolzament d'Andreu Manresa, director de IB3, Cens de Ràdio Televisió Autonòmic, i a la Perifèrica i a Bàrbara Ferrer, que sempre han estat l'aixopluc sota el qual he pogut fer realitat projectes periodístics com aquesta minissèrie que partia un poc de la fascinació que tenia per un punt concret de Palma, on conflueixen totes les contradiccions de la meva ciutat i també de, penso que de moltes altres ciutats, com moltes ciutats turístiques, Palma pateix les rapinyades, aquest monstre que és la gentrificació, i a la vegada en aquest barri encara hi trobam prostitució de carrer. Entre aquestes dues realitats absolutament desequilibrades vaig intentar descobrir que hi havia en comú, i el que hi ha en comú és el capitalisme i la desigualtat. I el manco de desigualtat sí que ens hauria de preocupar moltíssim a tots i intentar tots combatre-la d'alguna manera. Res més, moltíssimes gràcies a Ràdio Associació de Catalunya. Aquesta és la segona vegada que guanya aquest premi, crec que és la tercera. Donen... Colin, molt bé, no? Sí. Pots comptar-hi. Ah, vale, guanya. Moltíssimes gràcies. Vinga, enhorabona. Premi al millor programa de ràdio per... Un programa despertador que d'una manera desenfadada combina la música, la informació, l'humor i el sarcasme amb una fórmula d'èxit líder de la radiofórmula musical. Premi Ràdio Associació al millor programa de ràdio, El matí la mare que el va parir, de Flashback. Bravo. Tornem tremendos, micròfons. Mare meva. Perquè entris a l'embús amb la força d'un mamut. Ja som aquí, el va parir. Tornarem dilluns que ve, no hem marxat al PSG, tornem tremendos. Al matí la mare que el va parir, tornem crocantis el dilluns 30 d'agost a Flashback. A les 6 del dematí, cafè, cigarro i va parir, tornem tremendos. Sí senyor, recullen el premi l'equip del programa, que està pujant ara a trot. Hombre! Sí. Thank you.
Molt bé, aquí, passant la tarda. Què tal, esteu bé? Sí. Especifica que esteu així a les 6 del matí sense drogues, eh? Això sobre... Sense drogues? Per l'amor de Déu. Escolta, des que heu dit vosaltres, només vosaltres, que fa calor, han posat l'aire condicionat, per tant... Tu has dit que feia calor? És que jo estic... Soc l'única. No, tots teníem calor, però ho ha dit la Laura i de repente han posat l'aire condicionat. A veure, si et penses que m'han posat a presentar perquè sí? Digue'm, perdona. Et penses que m'han posat a presentar perquè sí? No, molt bé. Escolteu, de debò, moltíssimes gràcies a l'equip del matí, la mare que el va parir de Ràdio Flashback. Estem realment emocionats. I jo volia començar agraint sobretot a les famílies de tots nosaltres, perquè jo crec que no és fàcil estar amb gent com nosaltres, que fem els horaris que fem, però sobretot que bàsicament que som uns friquis de la ràdio, perquè la ràdio, almenys en el meu cas, jo crec que parlo en el de tots els que estem aquí del matí, la mare que el va parir, és una història d'amor que va començar des de ja fa molts anys, i que a més segueix ara. Jo puc dir que estic tan enamorat o més que el primer dia que vaig començar a fer ràdio, i que tinc les mateixes ganes o més que el primer dia que vaig començar a fer el matí, la mare que el va parir. Però penseu que això és una cosa com ultra friki, és a dir, ja és una cosa obsessiva el tema de la ràdio. Penseu que, no sé, jo entro al Zara i fixo en quina ràdio tenen posada, i si no és Flashback, doncs home, doncs ja no em miro els pantalons de la mateixa manera i tal, i em va tot una miqueta, ja no estic de la mateixa manera. Per tant, imagineu-vos el que és aguantar-nos. Per tant, el primer agraïment és a les nostres famílies, als pares, mares i dalt parelles, que dos de les quals estan aquí, i les altres, evidentment, ja han dit que ja en tenen prou de ràdio i d'aguantar-nos cada dia a casa. Així que moltíssimes gràcies a tots ells. També moltes gràcies a l'Oriol, al Marc, a l'Aina, al meu germà, el gran Germán, i al Pol Valero, perquè són, jo crec que la ràdio bàsicament és una cosa que és equip. La ràdio és equip. Sense l'equip jo penso que no es fa ràdio i no es fa bona ràdio. Jo, per mi, sense l'equip del matí, la mare que el va parir, això evidentment no hagués arribat no a bon port, no hagués arribat a cap port. Per tant, per mi és absolutament emocionant veure el Pol Valero, que és el Pol Valero és un becari d'aquesta temporada i està aquí perquè és que per nosaltres forma part de l'equip. I per mi és un aplaudiment, sisplau, perquè... Abans que ens funin a tots, doncs hem pensat que havia d'estar aquí amb nosaltres, només faltaria. A mi em produeix, de debò, emoció. A mi m'emociona que, per exemple, divendres passat anem a fer el programa a Tortosa i vegis el Pol Valero treballant com el que més, el primer que arriba i l'últim que marxa. Això només passa amb determinades persones i en aquest mitjà que és la ràdio. Fixeu-vos que la ràdio té una cosa que normalment no passa en les altres professions. Tu normalment has de fer uns estudis i tal i després exerceixes. Jo crec que la ràdio, aquí tenim molta gent de la ràdio local, jo crec que la ràdio es pot exercir abans de fer qualsevol altra cosa. Jo he estudiat, però sempre mentre feia ràdio, sempre. Per tant, és una cosa absolutament vocacional. Vull agrair també sobretot a tot el meu equip, també vull agrair a la gent que n'escolta cada dia, que escolta al matí la mare que el va parir. Vull agrair també a Ràdio Flashback, perquè per mi és molt important, i per tots nosaltres que normalment treballem amb l'entreteniment i amb l'humor, per nosaltres és molt important la llibertat que nosaltres tenim a l'hora de fer qualsevol contingut. A nosaltres normalment no ens diuen què hem de fer ni què hem de deixar de fer i tal, i quan ens ho diuen no els hi fem cas, però ells no venen després a retreure'ns-ho. Per tant, això et diu molt dels nostres caps de Ràdio Flashback, per tant, també l'agraïment va per ells. I finalment, reivindicar la ràdio musical per una banda, reivindicar la ràdio d'entreteniment i d'humor per una altra banda, perquè a través de l'humor jo crec que es poden arribar a moltes més persones que no s'arribaria si no fos a través de l'humor, i es poden tocar molts temes, es poden dir moltes coses i es poden fer moltes crítiques. Així que aquestes són les reivindicacions que fem nosaltres aquí des d'aquest escenari fabulós d'aquest espai 11, i gràcies a Ràdio Associació de Catalunya pel premi a millor programa de ràdio, i ens escoltem demà a les 6. Així que moltíssimes gràcies. Merci. Doncs també amb gran pena hem d'acomiadar el senyor Oriol Duran, que ha entregat fantàsticament, li hem de dir.